Arròs Montsià patrocina aquest espai. I arribem ja a l'espai del temps. Bona tarda, Alba. Molt bona tarda, Cinta. Bona tarda a tots els que ens esteu veient des de casa. Imatges com aquestes són les que ens ha deixat el matí d'avui, dimarts. Un matí que, sobretot a primeres hores, fins cap allà a les 9 del matí passades, hem tingut bancs de boira a gran part del territori. També un matí que ha sigut de força núvols en algunes parts, com per exemple podem veure en aquesta foto d'Altebre, en aquest vídeo que estem veient fet des d'Amposta, podem veure que aquests bancs de boirina que comentàvem al principi, en tot cas un matí de núvols en alguns punts del territori, alguns núvols alts, però en general ha sigut un matí que hem pogut veure clarianes i no hem tingut un cel clar com els que havíem tingut aquest cap de setmana, diumenge, per exemple. Un matí de temperatures, això sí, força altes, han pujat les temperatures, sobretot les màximes. A Vinebre, per exemple, s'han fet més calor, 21 graus, a Horta de Sant Joan han arribat als 19 graus i mig, i a Illa de Buda unes mínimes d'11,5, que és una mínima també bastant alta. Pel que fa a la previsió de demà, el temps canvia, tornem a estar amb aquest temps de primavera, que uns dies fa sol, els altres dies fa pluja, doncs demà dimecres en un principi hauria de ploure, en tot cas això és un matí de cel ennuvolat, poca estona podrem veure el sol i a mesura que avanci el dia, sobretot a partir de migdia, tindrem pluges. En tot cas, a l'extrem sud, cap al Montsià, en principi hi hauria pluges durant tot el dia. En tot cas, un vent que serà fluix, no hi haurà un vent massa fort, unes mínimes que pugen i també unes màximes que baixen. Per tant, tornem una mica a un temps més aviat de primavera freda que no de primavera càlida. 21 graus assoliran en un principi a la Torre de l'Espanyol, 18 a Alcanar, 19 a Santa Bàrbara i unes mínimes que oscilaran entre els 8, 9, 10 graus, 11 fins i tot a Tortosa o a la Pobla de Massaluca. Pel que fa a l'abans, pel que fa a dijous, encara no farem net aquesta pluja, tot i això el cel no estarà tan fosc. Els núvols no seran tan grisos. Divendres, en principi, hauria de parar la pluja per Cinta, dissabte i encara un cap de setmana, que en un principi no hi haurà cel serè, però almenys hi haurà sol. Molt bé. Gràcies, Alba. Fins demà. Fins demà. Res més. Només hem quedat recordar-los, com sempre, que poden continuar informats a través de canal21ebre.com, també a Twitter, a Facebook i al nostre canal de Telegram. Moltes gràcies un dia més per la seva atenció i fins demà a la mateixa hora.